La Unió Esportiva Cabrera té com a màxims objectius assolir ser un club referent a tot el Maresme des del punt de vista de l'ensenyament, de la pràctica del futbol, i és per aquesta raó que volen tenir la millor escola de futbol de la comarca. La qual cosa significaria un futbol base que alimentés els equips de categories superiors. Un futbol base no només potenciat amb gent de Cabrera de Mar, sinó també amb jugadors dels pobles propers. La missió del club es basa en desenvolupar un projecte esportiu, en l'aprenentatge del futbol i en l'educació en els valors de la generositat, la responsabilitat, l'amistat, la tolerància, l'afany de superació i el civisme en la competició. Aquesta nova temporada, la Unió Esportiva de Cabrera ha augmentat el seu plantell en diverses categories. És el cas del prebenjamí, el benjamí, l'alaví i l'infantil, que aquest any disposaran de dos equips dins la categoria A i B. Sens dubte, des de la Junta estan molt contents per l'actual increment dels equips. Una gran notícia que ens mostra que el club, mica en mica i amb els esforços de les darreres temporades, va creixent i que, a més, els objectius establerts s'estan duent a terme.